m'he xocat contra ses caps de darrere. Benvingudes a Refrit Mallorquí, el podcast on l'humor i la crítica social se barregen com un còctel molotov. No sabem si farem diana o mos acabarà esclatant a ses mans. Cansats de la massificació de Silla fins en nassos de lloguers abusius, preocupats pel declivi de la cultura, la identitat i la llengua. Potser no arreglarem res, però queixar-nos és la nostra professió. El sau és molotov, que comença Refrit Mallorquí. Tens alguna a dir, Guillem? Jo sé... No, sí, t'anava a dir en plan de... T'hem de fer el test d'alcoholèmia per començar el programa o què? Perquè has començat com una mica desbaratat. Estan contents perquè el test d'alcoholèmia no farà falta, perquè és evident que aquí hi ha cerveses moixa, que no anava a fer ara la promo. De fet, crec que... Oh, l'he borrada. Has borrat la promo de sa moixa? L'he borrada sense voler. He estat jo o algú no, l'ha has borrada? estat tu. Un espai en el Word que tenim per veure tot això i ja tot s'ha... Sí, no pot fer un treball i ficaves una foto. Jo te diria que t'aprovis un poc més en el micro perquè jo te sent perquè estic a de vora. Però no sé. Puc xerrar molt fort, si vols. Pues xerra fort. Jo no vull. Dir-vos, la setmana passada no mos varen aparèixer ses moixes. Ara no mos apareixen en el guió. Jo no sé què està passant amb la cervesa moixa, però hi ha algú... Hi ha algú que estigui darrere que vulgui fer boicot, alguna conspiració. Sí. Resulta que justament des del dia següent que varen fer... Bueno, la setmana següent que varen fer la llegenda de Sant Jordi com a creepypasta, han començat a passar coses rares. En ses moixes. Hem invocat un esperit així... Sí. O reptilianos han començat a fer de ses seves. Clar. Tabac i sobrassada són reptilianos? No ho sabem. En parlarem pròximament. També millor poden dir que totes aquestes coses rares són les que ens sabotejaven la càmera. També és vera. Avui a Refrit Mallorquí estic nervioses perquè potser és el primer programa on aconseguir gravar el programa en vídeo. Jo he de dir... El manco més de mig. Sí, jo he de dir que si en algun moment deixeu de veure aquest puntet vermell que va parpadejant, parpadejant, pipallejant. M'agrada. Fent d'intermitent. Pipallejant. La càmera significarà que ha petat i que m'he de comprar una altra. Això significarà. Però, sí, perquè hi ha més coses no podem provar, bàsicament. No, ja més coses no... Bueno, la puc posar a fer fotos, un timelapse. Sí. Llavors, l'àudio se queda gravat, això està clar. Però nosaltres sortirem com a stop motion. De totes maneres, encara que no hi sigui la promoció en el guió, jo crec que avui hem de fer una promoció perquè avui sí tenim aquí sobre la taula dues cerveses, a més no una, dues cerveses moixa. Els de moixa diran, però n'hem enviat més de dues. Bueno, pues on són les altres? Exacte. Podríem fer un bonic repte d'amagar les cerveses per aquest edifici, no sé. Jo te puc amagar, si vols. Després ja si le trobes... Però m'amagues a mi o les cerveses? No, jo amag les cerveses, el que seran molt males de trobar. I també te diré, una vegada les trobis, les hauràs de tornar a ficar a la gelera, perquè estan molt bones. No, és una cervesa que encara que estigui calenta, està bona. L'estimem tant o no? Vols que tornem a obrir un debat d'aquests dels nostres? Perquè hi ha coses que calentes estan millor. Li posam mitjons a les moixes? Crec que és massa res per fer aquestes... Una moixa en quilsatins. Sí. Res, abans de seguir, feim l'ovació reglamentària en el nostre tècnic d'avui, en Tomeu. M'ha quedat el micro de l'alcohol, sí, jo no vull ser en les ràdios. Jo és que ho tenc bastant alt, però no tan alt com perquè... Però perquè a tu t'agrada sentir-te, Joan. Avui no sé per què m'he llevat, ha sonat el despertador i he dit, avui atacaré en Joan. És el meu... Només avui. No, o sigui, no és que m'ho hagi proposat, però abans ja t'he deixat anar una que no sé, me'n recordo quina era, però me sento avui amb ganes de pegar-te. Sí que és vera que abans estàvem fent unes coles allà baix i ha començat a discutir ell amb la visió que té de mi. No discutir amb mi, perquè jo no estava dient res. I tu eres observador. Jo només estava fent renous i ell, no, però jo sé que tu penses tal... I jo pensant, no pensa això. I discutia ell mateix en la visió que té de mi. I si quan tu t'has aixecat de la taula, ell seguia xerrant i apuntant I apuntant allà. En Joan. Aquest silenci significa que... Pues sí, a lo millor sí que s'ha aixecat. No ho feu, això? Ara vull encetar un meló ara ja fora bromes. No ho feu, això, de discutir amb vosaltres mateixos? Sí, però amb una persona que m'invent, no. Tampoc en veu alta no ho faig. No, jo sí em veu... Jo vaig per casa i dic, què fas, Guillem? És que anava a dir una paraulota, no? Jo també vaig molt per casa i també vaig dient,
què fan, Guillem? Durà aquí els setins ara mateix? Per què teva o per què meva? Són Perquè dues clar, coses és que tu diferents. pots... Clar, Antoni ha fet una pregunta molt interessant. Ara mateix en Guillem està du calcetins o no? Perquè, segons mos ha dit, només se'ls atreu per dutxar-se. He de dir que... A la platja van calcetins. Per culpa vostra... No, no és per culpa vostra, però és veritat que aquesta... No vol que se li vegi això que tenen... Sí, En exacte. Guillem és un reptiliano? No, a Guillem no li agraden els seus peus, i punt. Vull dir... Els seus, eh? És- No has dit dels altres, eh? No sabia que t'anaven aquestes coses, Guillem. No havíem xerrat mai de tema, però... No, de fet, aquesta setmana se m'ha fet molt d'incapié amb això de treure els mitjons. Hincapié, clar. Clar. I estic fent un esforç, vull dir, a casa... També... Per treure't els mitjons. Sí. Hombre, també sonada de calor com a que Clar, ajuda també a treure's ajuda. els calcetins. He de dir que he aconseguit domar les crocs, que em feien mal, quan anava... Ara ja no em fan tant de mal quan vaig descalç, però... No sé. No acabes Han d'estar... passat coses de salut aquesta setmana que no vull comentar. L'australià aquell que se va morir també era domador de crocs. Sí, que fes... Efectivament. Però En Frank Cuesta li fa seu... Bon domador de crocs. Bon domador de crocs. Bueno, estic abraçant una vida més sana, menjar més fibra, aquestes coses. Menys calcetins... Sí. No, pocs hippies van en calcetins, si te fixes. Sí, Sempre sí. sandàlies, Birkenstock, aquestes coses. A mi m'interessa saber si els hippies van restrets. Perquè Perquè si no... És informació científica, res més. Quina tenen les converses d'en Guillem Sí, amb ell sí, mateix. sí. Que... Però els està hippies- preparant uns macarrons o el que sigui que prepari, segurament en churrasco i coses així. Per què em xurrasco? Sempre dius que menges un muntet de carn d'aquesta, no? Ben que a mi m'agrada la carn, però la butxaca dona per lo que dona. Bueno, Els Patreons encara no arriben. És que... Has vist que veu entrenat. Que ja aquesta publicitat ja la van fer, però Sí, Guillem bueno. i jo després dels chorizos de Muti d'Esmendo ja no... És que clar, és que has d'entendre Ui, no que... me l'ha duit. No, està a casa. No. Ja, que fem la propaganda la fem bé. Jo no te porto un chorizo. Jo et porto una patatera. Bé, Ojo. les dues coses. Molt bé. No. El chorizo és per mi. En Joan no es mereix res més. Jo et porto a provar una patatera. A tu. Que Bé. t'està esperant, encara segueix allà. No sé si serà comestible aquest pas, però... Jo només he de dir que així com anem xerrant, en Toni veu minvar la seva secció. No. Diu, ui, que ja estem 8 minuts d'inici de programa, això significa que tenc menys Saps 8 què minuts passa? de secció. Que avui portes tu secció, exacte. Claro. I com que ets normalment tu el que s'allarga, vinga a portar-te de la teva pròpia medicina. No, de fet, la meva secció serà curta i estic allargant el principi. De Anem, fet, anem a xerrar. si mos ho proposam, no fem cap secció No fem avui. cap secció. És lo que anava a dir, anem a xerrar. Tenim secció per tots els programes, per tot el programa, vull dir... És que en perquè jo avui qualsevol venia més d'oient, però si cal allargar-ho, allargo, jo també. No, tenim seccions i, a més, en Biel ha fet feina i tampoc no és plan. Per un de- pic. Hem de fer... Bé, així que res. Volien també donar les gràcies a la impressora de SOCB, de Sobre Cultural Balear, per aquestes impressions tan... Uf, bon gramatge. Bon gramatge, no? Sí. Fan molt bona impressió, aquestes impressions. Escoltau. La mossegada de la lletra també és bona, eh? Ui. Ha aparegut una bicicleta antiga quan frena. Es canvia Això la sí que ho ha bicicleta. aparegut, Bon foli. Mos posam a fer foli. No, vinga, va. Anem a començar ara, sí. Bueno, anem a posar la cinto de diari d'un natiu supervivent i mos posam en sèrio. De moment la càmera està gravant, així que... Jo ja així n'hi que bé. comprava amb elles. No, jo hi compto. Primera victòria del dia. Així que res, començam ara, sí. I doncs sí, fa 2 diumenges, el dia 21 de juliol, aquí a Can Alcover se va fer un Open Mic de monòlegs, un micro obert, no sé per què ho he escrit en anglès, Open Mic, quan micro obert existeix. Sí, exacte. però anglicismes. T'agrada ficar paraules angleses, ja t'ho vaig dir. De fet, és que anava a dir un Open Mic de stand-up in catalan. Saps? Però dir, no m'ho passaré. Jo m'havia inscrit i ja veig per temps verbal que
alguna cosa va passar. En el final, pues, per X raons de sa vida no vaig poder assistir i m'he quedat amb el material que vaig preparar. Ara, bueno, el tenc. Llavors he dit... Reciclatge, això... Algú d'aquesta taula ha vist en Joan fent stand-up? T'he de dir... No, jo sempre l'he vist sit down. No, ho dic perquè jo sí, Vull dir, els pròxims minuts de ràdio que es venen poden ser durs. No, jo he de dir que... bueno... Sí, en Joan, perdó, superràpid, en un stand-up va fer un acudit en què es va fer el silenci total. Sí, però no fa falta explicar-ho. No explicaré l'acudit, però va haver-hi tensió en aquella sala de teatre. Si aquest vídeo, que ara segurament estarem publicant a les xarxes socials, arriba a mínim... Mira, no estic demanant molt, 5.000 reproduccions. Collons, no està demanant. No, depèn de per què no ho estic no ha demanant de sortir el número, saps? Ha de ser K. Que a vegades... Exacte. Ha de posar K. Jo Si hi ha un número 3, exacte... No, perquè hi ha algun... No, 5.000. 5.000 reproduccions, el pròxim programa contaré l'acudit maleït. Bé, nosaltres tres tenim una feina Que i és... és posar compartir el aquest vídeo vídeo, en bucle i que se reprodueixi. Sí. Crear comptes fakes. Minereu visualitzacions, no? Bé, en tot cas, Perdó, aquella etapa ja ha passat, no te preocupis. Bé, refregeix Sí. La cosa és que com quan te conviden a un jopós, no? Una d'aquestes reunions que fas de que dus una aquí, jo dus una no sé què, si te conviden i se cancela, clar, te quedes amb 50 ous dur rellenos d'atún, de tonyina, i dius, no m'ho menjaré, i ho acabes tirant, no? Que el bo deu estar contentíssim quan passa això. No, perquè no li dono, però li podria donar. Bueno, sí, en Joan m'he tirant quedat, quedat una mica impactat en sa quantitat. En sa concepte d'ou dur. Ou bollit. De tota la vida. Li dieu ou bollit? Perdona, ou dur de tota la vida, disculpa. A Catalunya és ou dur. Vaja, aneu de veres. Sí. És que jo... Perquè vosaltres els estrelleu, els ous i coses Però què d'aquestes. estrellar, tio? Si l'ou dur és el que passes per aigua, com el vols estrellar? Per això el bulls. Ou bollit. He de reconèixer que sí que ara que has dit ou bollit, a mi me sona més ou bollit que ou dur, però tenc mig identitat meva catalana i clar... Aquí la qüestió és sempre donar-li canya al català. Vinga, tira, perquè... Hombre, amb el govern que tenim ara, de lo que se tracta, no? Claro, és que... Bueno, la qüestió... Perdona, creus que això de l'ou dur o bullit ho hem de ficar en el pacte Anés? de govern de Catalunya? Si definir si és ou bullit o no? No, perquè és una cosa que ha sortit aquí a Mallorca i Catalunya no té res a veure. Com se diu aquest programa? Refrit mallorquí. No, jo només escolto tu no el silenci. estava... El primer o segon programa... No, perdona. El primer no hi era. El primer no hi era. El pilot, sí. El primer que hi era... No, el segon que hi era... Bé, és igual. En Guillem va venir aquí dient quan me donareu el carnet de mallorquí? Hombre, així no. Home, és que ha acceptat que no me'l donareu, llavors ja... Bueno, No m'ha acceptat, de fet, també, majestat. Així no. O sigui, com ara m'ha recordat allà... Jo vos he èxitos. de dir que la meva secció realment és curta, Vinga, Dale. Sempre ho Vinga. som. No, però ara La m'hem moixa li està recordat... pesant ja. La moixa fa estragos. Sí. Per això he transformat aquesta cosa de 7 minuts que volia fer com a stand-up, com a monòleg, l'he transformat en una secció per refrit i vos duc anàlisi d'un tio deconstruït. Un tio de Lego. Un tio... podria ser. Vosaltres vos considereu gent deconstruïda? Segons... Depèn del que hagi menjat, sí, Sí. Que va per les 4 del matí. Jo m'està costant molt no fer del meu estimat Miguel Maldonado y yo soy un tío muy deconstruido, tanto que si me deconstruyo un poco más me tienen que poner un andamio. Això és... Clar, és que... un bon acudit, Jo estic tan deconstruït que pareix un plat d'un xef professional. Una deconstrucció de persona humana. Un Ferran Adrià de persona. No, ara, seriosament, jo crec que sí, però després arribarà algú que et dirà que no, per tant, Clar, prefereixo dir que no ho sé. Aquí no... Bueno, això no Però és forma que ara part de la secció. no vull xerrar això és d'aquest tema comentari. perquè m'estic xafant la meva secció de després. Clar, vale. Vinga, pues Tinc anar... coses que tenia apuntades i dic, faig el xiste ara o el guard per després. Bueno, vos dir... Bueno, això, que, anàlisi d'un tio deconstruït. I he anat apuntant, tenia apuntades en format stand-up, però ara ho farem en format ràdio, una sèrie de característiques, uns elements que sol dur un tio deconstruït, o que sol... Hi ha presentació d'empresa que van de fer, perquè han girat tot la fua a la vegada, així com a... Sí. Si girau a la pàgina número... Lo primer de tot. Ses tote bags.
Que consti que jo no m'he llegit el guió perquè he dit en Joan ho porta i jo justament avui he portat una tote bag. Tu has dit una tote bag, Antoni ha dit una tote bag i jo... Sí, però la d'Antoni és, ensenya per favor, que veig, compromís amb la llengua. De SOCB. Claro. De SOCB. De Jo he portat... Sempre Ocba. No, jo he portat i vull reivindicar-me, ja està, jo vaig a Machete ja, una... És que ara no es veu. De Seat. Li pots donar la volta, és la tote bag de la Festa Major de Granollers. Ah, val. És que anava a dir... Tira-la per l'escala. Hi ha algo més Així estrany... per si se veu a la càmera. O sigui, això tu vas a comprar-te la samarreta i et donen Perdona. això. Que és un logo. Jo crec que era les dues tacades. És el logo de la Festa Major 2023, joder, de l'any passat. També t'he de dir que aquí darrere, vosaltres no ho veus, aquí darrere està tot ple de marques de cotxos. Que no m'ho han pagat res. Que no m'ho han pagat res. Aquí... La Festa Major de Granollers és un concessionari? No, però... Són carreres de cotxos? No, tampoc. El que passa és que... Què feis? Què feis allà? Ui, no, això donaria per un programa No, sencer. però lo primer de tot. La Festa Major de Granollers és una competició entre les dues colles, que són blancs i blaus, per veure qui organitza la festa més guai i Però tal. quina és la competició? Jo és que vaig a cercar... Ah, no, vale, i després dins d'aquesta festa hi ha competicions concretes. No, no t'he estat demanant tantes coses, Guillem. Què és el més famós? Com l'estirada de corda, la passada de rajoles i la que en Joan es refereix és el concurs de rajolers que es fa l'últim dia. O sigui, quedes per fer rajoles i te patrocinen marques de cotxos. Però per fer rajoles no és un poc Tom Sawyer, de... Sí, vinga, sí, tu divierte-te fent això. No, o sigui... Li estàs fent la feina a un altre. Tu t'imagines un estadi olímpic, perquè allà hi ha l'estadi olímpic de handball. No, jo ara el que m'estic imaginant ja com a gladiadores. No. Tots enmig fent rajoles i... Pues Mátalo! tal qual. Mátalo! Dos Cercarem rajolers... el clip on surt en Guillem. Sí, és que un any em van treure per la tele cridant molt Va a full. sortir per la tele de Granollers, d'allà, i és un... No he vist mai en Guillem d'aquella manera. L'estarem posant ara mateix aquí. Moment heterobàsic de Sí, amb una ratjola en sa mà. No, però animant. Però us he de dir que si... Un poc Albert Rivera quan van anar... Sí, total. Però he de dir, per acabar això, aquest incís, Sí. que si aneu per Granollers us recomano molt que participeu de la festa, que és superparticipativa. Era el meu plan, de fet la setmana que ve... Home, però- Sí, no... Finals d'agost, encara hi sou a temps. Sí, segur que fa una fresca ja que... Les tote bags... Les tote bags són clarament un complement per cridar l'atenció. Me sap greu per les dues persones que han duit tote bags, però és una crida de dir mira lo de construït que som, prefereix tardar 3 hores en trobar el mòbil en comptes de dur-ho les butxaques, bàsicament. L'univers del tèxtil a les últimes dècades del segle XVI i principis del XVII, que consti que m'he posat en números àrabs, dels números de tota la vida, perquè jo amb X, palito, V, me faig un Perquè lío. sempre com en SOCB. XV. En el segle XV1, Uau! Air Force One... se varen inventar les butxaques per no haver de dur elements extras. I tu això pues, no te va bé. Mira, i a més vos interpel. A vosaltres dos això no vos va bé. No, tenir No, que avui butxaques. no l'he duita. Però... Perquè vos agrada dur... Tu també dus tote De bags? vegades sí. I faig una Mare cosa meva. molt cutre, que és anar en la bicicleta en la tote bag i me la pos rotllo motxilla, amb una ansa, i pareix una tortuga japeruda que... Jo només he de dir, estic seguríssim que un cavernícola, si tingués oportunitats, aniria recollint les putes balles i ficant-se-les a les butxaques de taparrabos abans que ficar-se-les en un tote bag de pell de cabra. I després, quan arribés, anirien en les butxaques plenes de En ses brau. Ho preferiria. Saps lo incòmode que ha de ser escapar-te dels tigres de les cavernes amb una puta tote bag? Ja, però també amb una tote bag... No, perdona, amb una tote bag els hi pots arriar una bufetada. Segons el que O portis. sigui, segons el que hi duguis dins la tote bag, és una arma de destrucció massiva. Vull dir... Freses, navius, No, m'he però pres aquesta paraula. Els navius quan es matxuquen fan una massa bastant potent, eh? Sí, però jo un tigre de les cavernes no el veig... no el veig passar massa pena per Però una tote bag. i la humiliació? Perquè mai l'havien pegat amb una No te tote bag. preocupis, que no hi haurà testimonis. Mira, ara seré superbiòleg. Els dragons, els llangardaixos, Vale, sí, tenen un sistema que és desprenir-se de la cua efectivament. quan se senten amenaçats, perquè el depredador Ja sé per on s'afixi vas. en la cua. Tu tires la tote bag, mentre I el tigre de les cavernes diu, tote! Navius. un bocinet de persona. I ara trobes les claus aquí de dins. Sí, perquè sí, tot sí, va sí. mesclat i Claro. el tens allà Clar, mitja hora de... mentre et cerques que si ja. botella d'aigua, que si mòbil, que no sé què, i comença a refregar i és una bona... Com a instrument musical està molt bé, una tote bag. Sí, perquè veritat, te poses A cercar i a recercar allà i... Per tant, la tote bag
a la prehistòria seria un mitjà de supervivència. Bueno, és que existien, vull dir, són bosses. En el final, les tote bags són bosses de la prehistòria. Llavors, bueno, ja no feim foc amb pedernals, ara tenim metxeros. Saps? Vull dir... Plumis ells. Abans de Dóna temps que anem cul enrere. Abans de donar tote bag, saps què fa un tio realment deconstruït? Si no li caben les coses a la butxaca, se compra una puta ronyonera. Però és que també tinc una ronyonera. Què passa ara? Sí, no. La ronyonera que en l'any 2000 se deia mariconera, i ara és de quillos o jerquis fumetes. És que el que t'anava a dir, jo... O amb dues coses. Oh, les dues coses. És que Sí, no bueno, tinc són dos marihuana conceptes. per posar dins la Claro, dins jo- la rinyonera. Això de quillos i jerquis ara mateix s'està juntant molt, eh? Jo, Molt de... ara te'n riuràs, però justament el que diu en Toni, no tinc Maria per posar... És que jo una vegada, quan devia tindre 19 anys o alguna així, tornava a casa meva a les tantes de la nit, de fer un programa de ràdio a Ràdio Sant Fos, al meu poble, vale? I em vaig trobar el típic quillo que Per coneixes. la gent que no veu el programa, hem de dir que en Guillem no té 70 anys. Perquè per les coses que està contant la gent molt... Home, però és que podem Ara passar típic 10 que tu anys. després La ruta veus un del vídeo de la bacalao. ràdio i dius, té aquesta cara aquest tio... I em vaig trobar el típic quillo d'escola problemàtic, que ja no és allò que diguis que només sigui de boquilla, sinó que et podia ficar en un merder, que no parar-me... Anava un poc torrat, per dir-ho així. No, el tio aquest. I m'anava seguint dient que li deixés tabac i jo, però si no en tinc, no fumo. I el tio anava seguint-me insistint perquè duia la punyetera ronyonera. El tio allà, claro, es que lleva aquí la riñonera pa tu tabaquito i no me quieres dar. Lo que Perdó, volia era- la ronyonera. Lo Això que amb una volia, tote bag no et Guillem, passa. Lo que volia era robar-te la rinyonera. No, però Clar, així... enllaç una altra vegada. Qui conyo té collons a intentar robar dins una tote? No saps que robes? Ho robes tot? El com si fos programa tan barat, d'aquests que feien a Discovery Max, de que agafen un trastero i no saben què... El compren allà una subhasta i no saben què hi ha Fora dins. conyes, és un bon programa, Qui- aquest. qui- Robes una tota i no saps ni... Però mira, ¿Quién Però vive mira, ahí? ¿Qué lleva en su tote? Subhastes de tote bags. Però tu fixa't, per portar una ronyonera, quasi no ho explico. I jo sense fumar, vull dir... El tio encapritxat perquè duia la ronyonera que jo duia tabac i no era veritat. Bueno, jo he de dir que com m'heu convençut, la tote bag l'apuntam taxes. no, l'apuntam com algo que sí que és de tio deconstruït o almenys que vosaltres deis que funciona i que va bé. Elements Jo de seguiré en la supervivència. meva motxilla, que m'ho va molt bé, però vosaltres podeu fer el que Però és que la motxilla és molt de liberal, saps? De criptobro, saps? D'aquests que es creu que També- té diners i no... I lliga Jo- molt amb el teu perfil, eh? També La té- motxilla, jo ara, un home de la meva edat amb motxilla, jo, si estic en un esdeveniment gran i qualcú va amb motxilla, em fan ganes de córrer. Saps? Com ja té unes... Ja té dius, què hi vibres duc de aquí dins? terrorista, no? Sí, sí. És... També t'he de dir, jo... O gamer, que és pitjor. Claro, de criptobro, el que t'estic dient de criptobro. No, Jo t'he de Instagramer. dir que una motxilla, o sigui, la tote bag com a motxilla és una bona idea per anar amb bici, però és que jo vaig en moto. Jo això no ho puc fer. Hombre, si has mirat moltes pel·lis de Marvel i tot això, l'efecte capa que te pot fer ja... S'efecte capa no, s'efecte, com se diu això, parachute. No sé com se diu. Ara no Ah, em fa t'he de dir, Paracaigudes. paraxut que... Paracaigudes. És que S'efecte sabia- paracaigudes de la tote bag i, clar, acabes sortint volant. Però bueno, passam a la següent. Jo crec que, Sí, ja hem fet la tote prou. bag me l'heu tirada per terra. Jo ara no sé què em dir aquesta. Ungles pintades. Hòstia, també. Tenen Avui la no, seu, però eh? també. Ungles pintades. Si dus les ungles pintades és perquè vas de valent, en contra dels estàndards, però en el fons saps que te les pintes per evitar mossegar-te-les. No és veritat, això. Molta reivindicació cap a fora de la teva valentia, però te les pintes perquè en el fons ets un covard i no ets capaç d'enfrontar-te a les teves addiccions tot solet. És molt valent dir, me'l mossegui punt. M'he perdut. Valent és dir, me les mossegui punt. No fa falta maquillar-ho, mai millor dit. Això era el que volia dir. Que consti que jo també me mossec i me pinces ungles per aquesta raó. I se suposa que ja he de fer un incís en aquest. Se suposa que això, tot va, ungles pintades, el que ve després, són coses que jo també faig.
però m'ho estàu tirant per terra. Llavors aquesta autocrítica que estic intentant fer resulta en una crítica brutal de tres Està molt bo persones. que hagués anat a Sopen Mike, que hi havia... Ostres, sí. I es diu, és que m'ho estàs tirant per terra. No, perquè estava millor construït. I no hi havia... I clar, Ja no eres deconstruït. Clar, i no hi havia ningú que me desmuntés res. és el que Era t'anava a dir. monòleg. La gent normalment se calla. Però bueno, en aquest cas no ho havia pensat. Ha estat fallo meu, Res, això, que lluitar contra el patriarcat no és pintar-te les ungles mentre s'aixuguen la mascarilla exfoliant, i ningú no diu que no te les pintis. Ojo, només dic que no fa falta ensenyar-les com si fos això el pic de la masculinitat, la neomasculinitat. Ja està, era només això. Si tens ganes te les pintes, i si no, doncs no, i ja està. He de dir que jo quan les m'he pintades ha estat per dir uau, quin color més guapo. Les Clar, m'he no, pintades si i te les després pintes- he pensat ostres, i així de més no me mossegaré les ungles, puta, que ofertón! Jo ho he fet al revés. Jo vaig començar a pintar-me les ungles, així no me les pintaré... no me les mossegaré, i vaig dir... Pues me queden bé, de més. Jo, Però si me les veieu pintades, és perquè la meva companya de pis té temps i me les ha pintat, perquè jo sóc un sapastre. Bueno, pues comença a practicar tu. Però si te les pintes, això, un mínim de manteniment. Perquè molt d'això, no me les pint, queda bé... Però les ungles pintades queden molt guai, Sí. però les ungles pintades a clapes ja no és Sí, tan... quan tan comença xulo. a quedar només una línia petita just enmig de sa... Sí, de que sa, també és de que sa diem- ungla ja comença. Saps Diem, que- pinta't les ungles dels peus, de tal vegada t'agradaran més. Pot ser, seria... No. Ah. Però saps quin és el Pinta-les problema amb també? textura de mitjons, si vols. Amb puntats tipus els calcetines Exacte. de... Saps quin és el problema d'això que comenta en Biel? Que clar, si tu tens una feina d'oficina, molt bé, però jo que estic fent igual, jo que sé, arreglant alguna cosa a l'escape room, em vaig donar compte, te la pintaves i el mateix dia ja anaves amb un... Perquè has d'anar alerta. Has d'anar Però alerta. no puc estar arreglant una cosa en plan alerta, vull dir... Jo ho faig. Jo ho faig. Bueno, ja, Si no t'has de ja parar- sabem qui treballa a l'escape room i qui no. De gel, d'aquest rotllo Rosalia. D'això, No. Per fer feina en les mans van beníssim. És un bon sistema com a cap, com a jefe, dir tots us pinteu les ungles i qui les tingui rascades és que realment ha treballat i qui les té impol·lutes... Oh, Això ha sonat depèn. a mètode d'aquest de Xina, Sí, però també t'he de dir que això no va bé, perquè hi haurà molta gent que se rascarà els collons, que també estaran... Mostra'm els collons! Qui tingui pintura... Qui els tingui vermells... Bueno, Com hem canviat, perdona, una característica d'home deconstruït a un capitalisme pur i dur de controlar els treballadors. Però no va deixar sa vida. Sí. la darrera característica és l'activisme meh. Que aquest meh ha de ser activisme meh. De construït, organitzant manifestacions feministes, però després totes les seves ex són unes boges. Totes les que t'han tocat a tu ho són, o molta casualitat, no? Veig jo aquí, però bueno. Jo i tothom, perquè aquí de col·laboracionistes ho són tots, i aquí a fer autocrítica i autocrítica de tothom. Pot ser tracta malament a ser parella, però si li dic que no està bé això que fa, en qui jugaré a futbol els dissabtes? Això és muy macho, això. Bueno, Ja està, ens van a posar futbol, machos... no, futbito. Futbito. Futbito és més de machos. Fumbet. Futbito... M'estan sortit uns TikToks de futbito i se foten unes hòsties. Però t'ho dir, jo crec que el futbito és d'inconscients, de gent que se creu que està jugant la Champions League i fa una entrada com si cobrés milions i és com, alerta, que si trenques demà no podràs anar a treballar. Ja, i però ja hi ha realment- com una... És un submón, tot això, tota aquesta... Jo vaig Vull dir, deixar de... hi ha tota una frustració darrere aquesta entrada. Sí, totalment. O sigui, jo vaig deixar anar a jugar a futbol, us reconec que el dia que vaig veure una falta, que si hagués estat en un partit oficial seria de vermella i d'estar 3 partits sancionat, a un tio, perquè va ser per darrere i es podria haver fet molt mal. Però no se va fer. No, per sort no se va fer, però jo vaig dir, a partir d'aquí és on vaig dir, deixaré de jugar amb aquesta gent perquè poder... jo vinc a jugar a passar-m'ho bé. Repeteix que en no Guillem vinguis. no té 70 anys. Sí. Molt clar. M'agrada perquè estan xerrant d'això de persones deconstruïdes tal, i al final acaben xerrant de futbol. Super deconstruït, això. Sí. Bueno, perquè la gent no vol acceptar, però l'únic que importa en aquesta vida és el futbol. Ja ha començat la secció dient jo crec que ho soc. Sí. Duc una tote bag Però perquè jo ho soc, però sense complex. que me l'han regalat, saps? És que Perquè les també, tote bags... tornem a les tote bags. Comprar tote bags, a no ser que siguin merchant d'un grup, és el més cutre que hi ha. Tote bag ha de ser de publicitat o d'un esdeveniment que has anat, un La festival... festa major de Granollers. Però comprar una tote bag
en sa vida. Això... Crec que no n'he comprat de cap mai. I en Jo tenc només de 20. grups i coses així de... No, jo tampoc n'he comprat, ja dic. Però per què n'he de comprar si en tenc 20? No, clar. O sigui, Però és com els tassons aquests reutilitzables que en teoria és perquè els reutilitzis però després la gent els col·lecciona. No, això està fet perquè tu el duguis de que teva i no en gastis un altre. Això, veus? No, aniré en aquesta festa i me'l... Claro. No té cap sentit. de fet, en tenc com de 7 o de 8 dins el cotxe i sempre n'he de comprar més perquè mai el trec. Ja, això és una altra història, deixar-se també el s'han de tassó fer a casa. quan Sí, en quan teoria han anat a sempre. una festa en el rostó i Sempre- a 40 sempre- graus de fora se serveix xuta com bé... Sempre- Menys si és sempre- moixa, que no fa falta ni fer-la neta perquè és un elixir. Sí. Jo crec que faré una cosa en la meva secció que crec que anirà bé. Perquè m'he donat compte de que aquesta secció he fet bé de no anar en els monòlegs, perquè si després havia de sortir que me diguessin això que has dit no és cert, el futbito és un gran esport, De construït. jo duc ses ungles pintades per convicció, bla, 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 jo hagués quedat allà com a imbècil de Sopenmic. Així que faré, com és una pàgina sencera? La deconstruiràs. La de construir. Ah! Oida. Secció de construïda sobre de construcció. Fantàstic. Genial. Biel, tenies... És una meta de construcció. Però, clar, ara en Biel Arrencam. ha fet sa feina, però ha dit, arrencam de tirar-nos pa'lante sense cinto ni res. No, si voleu sintonia, si no, anem com animar. Saps? Aquesta. Trobes que va bé aquesta sintonia? Tot va bé. Tot va bé. Idò, vinga. Tot fa brou, diríem. Bé, llavors una secció que la podríem com a denominar Embrace Your Inner Cunyau. Vale. Perquè és molt fàcil dir que som... Pels que som catalans. Embrace Your Inner Cunyau. És el mateix. Són ses Què és mateixes embrace? paraules. És molt fàcil. Ah, dir- no, se refereix a que no entén Sí. aquesta neollengo. Bé, de fet, ara la part de la secció era explicar un poc de què anava. Vale. Si te llegissis els guions, tot seria molt més guapo. És molt fàcil dir, o intentar dir, que som homes deconstruïts, que si superfeministes, que si no sé què, queda beníssim, però és un procés molt llarg, saps que requereix moltes converses amb amics, amigues, i les pitjors converses de totes, com deien Guillem abans, amb un mateix, que si ja som pesats a la ràdio, imagineu-vos les converses que tenim en nosaltres mateixos quan dubtam si qualque comportament o tot això, si està molt bé, si és més delicat o tot això. Clar, perquè no tens una referència externa, tampoc per dir-te tu mateix si el I que també estàs duim pensant anys és i o no anys és. de referents que estan trillats i que no han de fer cas, però que formen part del nostre ser. Tot això és un procés llarguíssim que du molt de temps. I ara la gent que m'està escoltant dirà i el puto Biel ha vengut avui a fer una secció de Mr. Wonderful, aquí pintant-se ell del més feminista, del més deconstruït i totes aquestes coses. I de no! Òbviament, no és el dia avui en què 4 tios vendran un programa d'humor a donar efectivament. lliçons de feminisme. Això ho deixem pel programa que estigui més a prop del 8 de març, que és quan se fan aquestes coses, òbviament. Exacte. Efectivament, per favor. Jo el que vos he duit és una secció on poder trobar que, tot i que no vulguem, tots tenim un cunyau de dins. I no és algo negatiu, sinó que l'hem d'estimar. Perquè M'agrada aquest concepte de tenir un cunyau de dins, Sí. perquè sempre se diu, sempre hi ha un nina de dins teu. Sí. També- Ara hi ha més persones. Tens un nina dins, tens un cunyat, Sí, anem fent sa família. Som Sí. protagonistes de múltiple, tot. Exacte. Sí. Perquè tots els homes, com estem avui aquí, sempre ens trobem en situacions on és molt, molt difícil refugir d'aquest cunyadisme, diguem. No estic xerrant de piropejar lotes pel carrer o coses així. En Això aquest és programa som asquerós. tontos, Això però no és som asquerós, beneits. exacte. Però vos he duit, com que vosaltres sabeu molt d'escape rooms, Ah? una sèrie de situacions on són situacions trampa, com un esport nou olímpic, perquè ara ja tot és olímpic, Tot Sí. on heu d'intentar sortir sense recórrer en aquest cunyadisme. Vale. Vinga, anem. Sí, han de donar una solució, una sortida en aquesta situació, però sense que sigui cunyada. Jo que no som res d'escape room, puc participar també? No. Ah, val. Oye, No era broma, Tajante. t'ha quedat tajant, I eh? és... Vaig en el bany. Per un segon, que giraren sa càmera perquè no hi surtis. Ah, encara grava. Encara Encara grava. Que hi ha moltes situacions on nosaltres no m'ho donant compte
inclús intentant refugir del cunyadisme, estem sent un cunyaos. Ara passa molt que estem durant els Jocs Olímpics, per exemple, en tot el tema de l'esport femení, òbviament, hi ha dones, homes i nins i vells que fan esport i ho fan com es puta cul també, saps? No han de fer això de estàs mirant l'esport en qualcú i si és esport femení, ho fan molt bé. Ho fan molt bé i n'hi ha que no tant. Ja està bé de defensar la selecció d'Azerbaidjan de natació, que no tenen ni una piscina allà i estem fent de beneit. Vale. Tothom ho pot fer, les coses bé també i malament. També que són, almenys a les Olimpiades, justament aquests són els millors del seu país. Sí, però... Si els hi dius que són dolents, clar, és en referència en el món sencer. Reforç positiu, Biel, reforç positiu. No estic d'acord. Reforç negatiu, sempre, garrot. I a continuació, per completar el vostre perfil de CSI, per veure el vostre nivell de cunyadisme, saps on vos posaríem en aquestes fitxes que sempre surten a les sèries que no existeixen a cap joc, vos posarem una sèrie de situacions. Molt bé. Ara en Guillem, començant per en Guillem, perquè com que deia que el futbol és tan important, Guillem, tu si ara jo te trob, mir Twitter i te dic, el Mallorca ha fitxat un jugador estranger random amb un nom molt llarg. Com actuaries en aquesta conversa? Com actua? O sigui, no sé, primer cercant... No, ara no miris el guió. No miro el guió. No l'has mirat. Cercant primer, perquè a mi quan al Mallorca fitxa algú has de cercar qui és, perquè siguem sincers, no te sona de res. No saps ni a quina posició juga, vull dir, de fet... En Guillem m'està desmuntant el guió completament. Perquè un bon tio, els tios sempre tenen la necessitat forçadíssima de fingir que saben qui és. Sempre t'ho has de dir, han fitxat no sé... Sí, aquest era el lateral dret del Celta B aquell any que no sé... I sempre s'ha d'afegir, va fer molt bona temporada l'any passat. Si no, no ets un bon tio. Sí que és veritat, sempre t'has de dir que... Bueno, aquí has topat amb jo, soc on és, jo no... És que... se vol fer deconstruït aquí de... Si m'haguessis dit el Barça, poder... Clar, no és deconstruït, és que realment el Mallorca quan fitxa algú jo dic, però qui és aquest? Jo normalment, quan, o sigui, aquí embrace my cunyadisme, diria nom random, molt mal de llegir, molt mal d'entendre, diria, aquest és de Moscari. També hi ha un puntet allà de cunyadisme, que també heu pensat que molt de pit, les frases aquestes de cunyades típiques, costa molt dir-les en català. Sí. Com que quan tu penses les frases aquestes típiques de cunyar o de quan demanes el compte i coses així, és com quan mires una pel·lícula i n'hi ha una pel·lícula d'època i n'hi ha amb un rellotge que tu dius... En el primer moment no dius que està malament, però hi ha alguna que diu no, saps com a... De com demanes el compte es pot xerrar? Vull dir, sí, és que jo, últimament... de fet, jo ho estic deixant pel final perquè és el moment en què tu no pots refugir d'aquest cunyat. Hi ha alguna que neix de dins. És que ja m'estan sortint uns vídeos que canelita en però a què t'agraden? És que és això, saps? Vull dir... És que dius, aquest tio segur que tindrà un estil de vida bastant deplorable, però el sistema fa molta gràcia. Han d'estimar aquesta part cunyada nostra. He de dir que jo som cunyat per voluntat pròpia. O sigui, jo vull ser cunyat de professió, vull dir, som vocacional, cunyat vocacional. Quina seria la teva frase preferida d'aquestes de... És que trien-ne una. És que hi ha moltes, és com per categories, com esport olímpic, hi hauria les de demanar compte. Clar. Les de demanar una altra ronda. També. De quan et porten un plat amb un nom compromès. Tots estem posant uns ullets mirant per amunt com a... És que són molt... No, és que jo vull fer un disclaimer. És veritat que quan tu trobes un cunyat dius, aquest és un cunyat, jo no vull ser així, però alhora penses... Però la frase me la guard. No, però vull dir... Ell el que fa està malament, però penses, és tan feliç, saps? Sense preguntar-se tantes coses, saps? No sé, m'entens el que vull dir? Sí que dius, jo el que fa aquest home quan arriba a casa seva no vull fer mai. Però la frase que li ha dit en el cambrer, per dir que els hi cobri, o sigui, tu vols adoptar l'estètica cunyada, però sense ser cunyat. Un poc Zetangana, saps? Que ha agafat com aquesta... L'estètica aquesta un poc rància a estones, però... Rosalia, no? Claro, és que aquí també entra un altre factor, jo crec. Tu tens el cunyau, vull dir, te fa aquestes frases en el bar... Jo he estat amb tu a Extremadura i tu
ja te sortia un poc. Ja volies anar al bar i pegar un copet damunt la barra de... Tu tens el cunyau, que, pues això, que al bar et deixarà una frase, que jo que sé, que pel carrer és un imbècil, tal, que va a los toros, però després tens el cunyau que dius, bueno, només per la frase tampoc... Que només diu la frase. No passa res, no passa res, només li pego 2 vegades a la dona. No, home, no, no. Volia intervenir perquè ja sé quina és la meva frase preferida de cunyada. Dali. És quan he de demanar un plat i me diuen, per exemple, un pa amb oli a granja. Què el vols, mitjà o gros? Gros, que això és mal de mantenir. Mentre me pet toquets a la panxa, que això no s'ha vist a la És important, toquets a la panxa, perquè si no... Sac buit no s'aguanta, també. Sí. D'aquestes poques frases cunyades que són molt nostrades. Jo he de dir que jo som molt poc cunyau, crec. A lo millor me surten rampells en qualque moment, però crec que no, perquè ara estàveu descrivint moltes situacions en les que no me Ara, per exemple, d'aquí de la situació que m'han passat totes, pues... Sí. Ara, si nosaltres som a un bar i un de nosaltres ha de partir perquè ha quedat en Satlota, o ell ha de partir perquè se n'ha anat a Satlota. Tots sabem que si tens plans, tens plans. Però hi ses ganes de fer una brometa d'aquestes de ai, que te duen en corretja. No la poden resistir. O me'n És que no ho vaig. poden resistir. No poden dir, jo no faig coses d'aquestes. No, han de reivindicar que tots ho feim. Sí. Mon any que la meva dona comanda. Exacte, o que la jefa s'enfada. Comandància. O, sí. O jo estic molt dissociat amb mi mateix, o justament jo crec que no ho faig. Mira com se nota que s'acaba encara grava. Sí. Ha de quedar bé per xarxes. Però si estic a la ràdio igual. Jo crec que això no ho faig, tio. No, bueno, seguiu, vosaltres en Ara, per exemple, també mirant els Jocs Olímpics, també... és que mirant els Jocs Olímpics tu estàs mirant piragüisme d'eslalom i n'hi ha un allà que en el tercer de calé de la puerta 17 no sé què fa un petit toque i tu ja has de dir, és que no en tenia idea, és que se li ha enfonsat la punta del caiac. Aquí me l'has enganxat seguríssim. Estava mirant els saltos aquests que són dobles, salto cap a la piscina, el balcòning, però ben fet. Mal fet. Diria mal fet. Bueno, exacte. mal fet, clar, Ho tinc pensat igual. És que els britànics deuen mirar i un altre que no han adivinat. Pues alerta. Un altre que ha caigut. Sol l'ha xitxat. Alerta que els britànics i els francesos no ho feien tan bé. Que raro. Veus? És que això... Ja fet xistes de francesos. És que ja és cunyadíssim. No, però que jo estava... Com no hem d'estimar aquesta part nostra? Estava mirant la pantalla i dic, aquests molt mans sincronitzats, han esquitat massa... I després no s'han ni botat de cap a la piscina. Que va venir la meva parella i me va dir qui va guanyant? I jo no ho sé, però els francesos ho han fet malament. No, però jo vull ho han dit. I quan diuen d'aquest que van per puntuació, sempre que hi ha una puntuació tu has de dir només! Només! I és que si no... És que Magres. Aquí està el problema. Jo crec que ja mirar, estic pensant, ara per lo que explica en Joan, que mirar els Jocs Olímpics ja és de cunyado en si. O sigui, estàs mirant esports que no saps com funcionen perquè no has vist en 4 anys. Però a mi m'agrada. Jo, de fet, tot el que és tenis, futbol, tal, dels Jocs Olímpics, jo ho trauria. Ja han vist en Nadal, ja han vist en Ferrer, ja han vist de tal. Feu-los d'allà. Que el futbol, inclús, almenys aquí a Espanya, és en plan, duint-se sub-21, perquè... L'altre dia em vaig entrar que és una norma, això, que no poden dur més de... Ara ja en Joan ja ha fet un comentari una mica cunyat. Ja has vengut en el... No, però jo el que dic és que ni ells mateixos pensen que hauria d'estar allà el futbol. No, que és una norma de les Olimpiades que no poden anar jugadors de més de 23 anys, excepte 3. Però sap per què? Perquè si no... Joan, has fet el cunyat. Que no, però... I aquell moment... Accepta-ho. Estàs fent de cunyat, també és de cunyat. Escolta, tots tenim un petit cunyat. Que jo no ho estic negant. El primer cop costa, vale? Mira, Guillem, està gravat, tot el programa retenim-me la mà com si me n'hagués d'anar Senyora, a qualque suélteme banda. el brazo. Literalment. Senyora, suélteme el brazo. I lo fort és que no només m'agafa de braç, sinó que quan xerra, m'atura, van dient calla un segon. És com un bebè, necessita el batec de sa mare. Déjame hablar! Bueno, que estàs posant excuses. Accepta que has fet el cunyau. que sí, però que lo del futbol és perquè no pagaran en aquella gent per anar als mundials, la FIBA no vol. Amb el futbol ara me'n venia un altre en el cap. Com a tios, tu pots entrar a un bar, tu veus una pantalla que hi ha verdó, no saps ni si és futbol no sé què. Tu has de demanar, què hi ha futbol avui?
És que si no, no ets un No, tio. Sí, Jo saps perquè que faig- I encara hockey que faci hierba no... 4 anys que no el mires, ara dic, i qui juga? I que van? 2-2. I tu, amigo, M'estava i guanya el convencent, no? Betis, no ho sabia. Jo saps que faig m'estava molt de Ho hem de convencent. fer, és que si no, no dorms els vespres. Jo saps que faig molt de cunyat en un bar d'esport, encara que no sàpigues, vull dir, doncs estàvem donant tenis, per exemple, que jo tenis no el mir, jo me sento de cara a la pantalla. O sigui, en plan... Jo què sé, doncs això, de dir, com ens sentem? No, jo aquí. I ho fas talment perquè així quedes de cara a la pantalla i vas I mirant no de reüll. t'interesses per ti, però ho has de fer. Has de mostrar aquest moment de masculinitat que ha de Exacte. sortir per qualque banda. Què fan Nadal? Ho tenim de dins. No Bueno, podríem xerrar llarg i Sí, estat sobre sí, què però- fa Nadal, però Exacte, per això. crec que no convé. Si no, però jo el que volia dir és que aquesta part més cunyada, tot la tenim de dins, i a tot m'ho agrada, som modernets i Claro. no sé què, i els més feministes i tot això, però ser feminista tampoc no és com ser vegà o ser de pollença, saps? Poden passar 10 minuts sense que li estiguis recordant a tothom. Dir que tu simplement estima el teu cunyat interior, quan hagi de sortir... Sí, que sigui interior, si pot ser. Estimen el teu Però a cunyat qualque moment interior. ha de sortir, perquè si no faràs un No rot sé si cap a de sentes dins la broma, que no però- se pot. Sí. Sí. I bàsicament, dir que siguis un vell de poble, un cunyat o un modernet, queda tot per tu, que no li importa a ningú. I ara, cari, li ha robat la secció a Antoni, però No, no passa res. ja podem... Jo he de dir que per un altre dia podem mi ja apuntar estaria. que no hem xerrat Bueno, dels... la dolorosa, i ja partim. Ah, exacte. Sí, Sí. No, però no hem xerrat dels memes d'esport. Aquí també hi ha algú molt És que de tu has de cunyau, seguir aquestes comptes d'esports. Tu els has de seguir com a tio. Tu has Clar, de és veure que- A mí avui m'ha sortit un meme que m'ha fet molta gràcia, que era en plan de, cuando miras los Juegos Olímpicos para desconectar, i era un partit de curling i sortia una foto d'un tio que era clavadet a un pilot de Fórmula 1. Clar, el xiste estava aquí de, mires a les Olimpiades per no, desconnectar i hi ha un tio que s'assembla molt a un pilot de Fórmula 1, per tant ja penses en la Fórmula 1, no has desconnectat. Perquè és un meme de cunyat i a mi m'ha fet gràcia. És que em fan. Hi ha coses d'escunyadisme que ells han de deixar molt enrere. Però, sigui- per favor, les frases Això t'anava a dir. otra que tiene un agujero... Sí, o m'has traído l'arroz però no la cubana, aquestes Sí, coses. Sí, o sigui, Jo l'altre dia vaig sentir una... Aquesta sí que no m'ha agradat. En plan, jo no la diria, però m'ha fet gràcia en el moment. Jo era a un bar i un tio va demanar una rubia de les que no mienten. Uf, És que tu diries no, però tu rius quan el tio ho diu sí, i ja home, està. jo aquí no ho sé. sí, he de dir, se pot a ser cunyat sense ser asquerosa. Però en aquella sigui- línia hi ha un punt molt guapo de... Sí, perquè Me balanceo, saps? Di, és m'has Si tra- caigo o no caigo. ¿me has traído la cuenta que es de la comunión del fondo? Pues Que hemos roto. o que hemos També, roto. és que hemos Tampoc roto fa- és molt bona, també. La pagui el nin. Vull dir, sempre. I com O- jo som els que té cara de Ja, nin, sempre ja la has de paga. dir que ja mos queda molt enrere per i esto que està en pesetas també és... Però això no fas mal a ningú. Sí, bueno, o sigui, jo mateix Bueno, sí. saps? jo me fa feliç fer aquestes En coses. escambré que ho ha sentit 50 vegades. És que Sí. jo me fa molta Bueno, molta una gràcia altra dir-ho vegada. com a de la taula cap a de dins per veure que en el cambrer de vegades me fa vergonya. Però com a fer-li la broma en els meus companys de taula. Saps? Com a... Això tot ho fem. Diré això, ves que No, Pot deixar compte, per favor. escolta, quan puguis, gràcies. Això, crec que t'has equivocat. Jo ara, de fet, ara que ho dius, me surt un tiktoker, i acabo superràpid, que fa coses d'aquesta, quan li porten el compte, pues esto és de la comunión del fondo, tal, pues fa vídeos així, però és que, a més, se'n riu ell mateix només, saps? Tu Uf, veus els això ja cambrers no. que És que Però I aquí està, la aquí gràcia està. de fer un La xiste, gràcia. cunyado, és la gràcia de fer un xiste que tu saps que no fa gràcia. Efectivament. Jo generar aquesta incomoditat de ara aquesta és per què putes me diu això, jo hi ha algo que m'agrada ja. O sigui, com a tu fer una broma que saps que no li està fent ni puta gràcia, no en el cambrer, perquè aquell home està fent feina, però hi ha algo... De místic. Aquest pensament que hi ha a tots els teus companys de taula que diuen que és de beneit. Això m'agrada, això. Jo sí. Això fa unió, Això exacte. m'adona de menjar. O I a més, els uneix entre ells, en contra meva, però els uneix. Jo faig germanor amb aquestes coses. Efectivament. Faig un favor a la comunitat, me sap greu. Ets el nou Jesucrist? Dime... Els cunyats són Anava a dir, els dime antiseparatistes. Dalai Lama, però Dalai Lama. Per mi que ja no. Dime Gandhi. No, el algo. Dalai Lama sí que ha donat besitos en el nin interior. Exacte. És...
Ui, Anem a córrer un... No anem a córrer res. No anem a córrer res. que no ens acorri de l'Ailama. No, que aquell no du mitjons. Res, jo crec que Biel... Jo és que ja havia acabat antes demanant descompte, però ara... Clar. Poden fer lo de demanar descompte dibuixant un icono fàl·lic a l'aire. També és molt de cunyau que diu no fa mal a ningú, però... No ho he vist mai. Anem a dinar avui després del programa. Buf, té molta ganes de fer-te passar vergonya. Buf. Bueno, pot ser... Si la càmera de moment està durant, sí que pot ser Aguanta. Gravam el dinar per tenir clips. Res, si no hi ha més res a dir, passarem a eterna actualitat. No, dali, que se soni la música. 4 tios fan un podcast per xerrar sobre temes que creuen que són necessaris. Spoiler, potser no. Això ha estat fins aquí, eterna actualitat. Moltes gràcies. Seguim amb el programa. He decidit que l'eterna actualitat no l'escriuré quan toca, sinó l'escriuré mentre faig el programa. Val. Però ara no me toca xerrar a mi. Li donem pas a Antoni, que li queden 10 minuts només, pobre. Sí, que... Faràs un speedrun. Sí, vull dir, jo sempre a la correguda, com esquí a la mas. Val. Ja havia preparat una secció tutorial de com s'acusa una tote bag, però crec que ja no hi diu fer-la ni tampoc hi ha temps. Per tant, clar. Faré un mashup, una mescla explosiva de... Un refrit. Mira que tenim una paraula que mos hem inventat. Sí, però esperava que la diguéssiu vosaltres. Faré un refrit de recomanatoni i menets de cordeta i faré un d'aquests noms que t'agrada tant. Recomanatoni. Espera, torna a repetir? Recomanatoni. Vale. És que tenc que darrere aquí una altra... No ho has de tirar a l'estudi, Sí, recomanatoni. Recomanatoni. Exacte. Massa. Ara pot entrar la cinta i deixant de xerrar. Vinga, torna a dir-la. Recomanatoni. Val, 3 recomanacions super ràpides. Marala, els lotes que ja fan la música tradicional, li donen una volta amb molta de crida per la lluita feminista i de reconstrucció i de deconstrucció de la societat. El que hem intentat fer aquí. Efectivament, però ben fet i amb i sense 4 tios. Me falta un valencià, perquè elles són una mallorquina, una catalana, i aquí som 3 mallorquins, i és català, hem de fer un fitxatge... Bueno, en Joan, que és ben ràpid, dels països valencians. En Joan és un pot de tot. Xiquets, anem justos de temps. Segona recomanació, una playlist de música nostra, sobretot Vall de Bot. És una playlist? Sí, se diu Vall de Bot, de na Laura /S-H. Laura Xi. Moltes gràcies, Laura, per aquesta playlist que jo escolt sempre en el cotxe. I on se pot sentir? Spotify. Ho dic perquè la gent que no tingui Spotify sàpiga que, bueno, si vol... Si se troben a Laura Xi pel carrer, també es pot dir, tu ets de la playlist. Tu ets de la playlist. I després, com a tercera recomanació, una persona que segurament coneix molta gent perquè ho està petant molt, na Maria Hein, falanitxera, jo m'agrada dir-li que ets la Rosalia mallorquina, perquè comparteix molt de trets amb ella i sona molt guai. I me fa ràbia perquè la tenen més en consideració a Catalunya que aquí. Sí. Crec que fa més... Això ho feim molta. Sí. I és com tenim com si fos nostre, saps? Però bueno, aquí hi ha na Maria Hein, jo li dic. Sempre ho hem de dir als artistes que és pels mitjans. Si fos pel públic, aquesta gent viuria aquí un poble per ells tots sols. Podem fer una crítica un dia en els mitjans de comunicació. No, en els mitjans com a infraestructura que tenim aquí de cicles de concert... Joan, calla! És que a mi m'han treure d'una ràdio. Estoy enfadado. Si vas per aquest camí potser te'n treuen de dues. Haurien d'anar amb bones. Vinga, recomanacions, ara sí, la part de menets de cordeta, que jo m'empaquen tot. Bueno, primer, aportar en el Patreon de Refrit Mallorquí, perquè... Sí, l'hem deixat un poc abandonat, ja no ho dèiem en el principi. No, per això, ja ho dic jo. Dilo, com se diu el Patreon?
Patreon, refrit mallorquí, Idò. que podeu aportar en el refrit de matances i en el refrit mariner. Fantàstic. Vinga, posa'm tot bé que menjam. Sí. Porfa. Després, beure molta aigua, que ve ona de calor. Quan aneu de concert, no faceu servir l'excusa que teniu un nin petit per posar-vos a primera fila, posar-vos el nin a me coll i que no ho vegi ni Déu en el concert. Exacte. Per favor, gràcies. O deixes nin a primera fila i tu te'n vas a darrere. I si posen Confia, el nin a confia. primera fila, no el seguis en terra. Uf, perquè no. després hi ha com que els posen com a 2 metres i després la gent se vol posar com a primera fila real, I els però hi ha esclafa. una barrera del loteig allà que estorba. Efectivament. Gordo-los en els vostres fills. El restaurant no és el seu pati de jocs, val? Valeu-los, per favor. I recordeu que Israel és un estat genocida i que no s'aturaran si no els aturen. Fins aquí, recomana Toni. M'ha agradat aquest speedrun que has fet de recomanacions. Vale, idò, queden 5 minutets... Ah, vale, queden 5 minutets. Jo pensava que quedava menys. Mos podem estendre. Ara... Joan, no te regalis, vinga. No t'agradis que ja has de pensar, cabron. Vinga, pues, en les recomanacions, les suggerències que els oients i els espectadors de les xarxes socials han anat deixant i en Biel també. Ja, enviar és un fixe. Sí. Bueno, explica un poquet, perquè sempre està bé explicar un poc de què va la secció. Sí, clar que sí. Vosaltres, com a espectadors, oients, visualitzadors de les nostres xarxes i d'aquest programa, a Instagram mos suggeriu paraules en les quals jo he de fer una glosa i me les he d'engirgolar perquè surti més o manco acceptable. Me podeu fer la punyeta? Sempre. Sempre. En Biel ha agafat... Sí, va agafar com a filia. Sí. Consum. Jo crec que era... Costum. No hi havia altra opció. No, bueno, pots remar a favor o pots remar... o pots no remar. O pot remar. Pot deixar el remar, remo. La direcció ja... O deixes el rem, com qui no vol la cosa, que vagi... No, jo rem. Va frenant. Va frenant. Però des que hi ha aquestes imatges de tothom una galera anant a un ritme i tu una altra. que es torna més que si no fes res. Enviar-los un manco remant. Sí. Si tu fossis el que dus l'àtigo fent el ritme, tu aniries fent un ritme... I clar, remant no podria I ser. faria això de com fer un amago en el tema de... Que no! Que no! Toma, xas! Bueno, i tenim aquí dues recomanacions. Poden dir noms? Creus que poden dir noms de la gent que us recomana? O millor ho deixem... No, deixem a l'anonimat. Deixem a l'anonimat. Bueno, Pues pues, si li fa il·lusió, eh? Hola, no sé, és que no sé. bueno que ho diguin. Salta Que ho i diguin. no van Sí. dir- Us fa il·lusió que surti el vostre nom o no? Ah, Ara sí, avui sí no que ho van sortirà. dir. Sí que ho van dir, és Ho veritat. van dir perquè només hi havia una persona que justament havia Sí, enviat és recurrent. Claro. Una xisca, gràcies, xisca. No eren el xisca... La xisca... M'ha agradat aquesta. Vinga, dale, que me llevau temps per pensar. Hòstia, sí. Ui, queden 5 minuts, ara només queda un. Però digue-li la paraula, cony. Un polsim de M, un polsim de M Vale. i Sort que era una paraula. cap de pera. I després tens 6 d'en Biel, que jo te les dic. Curtidor, ressonància magnètica, globalització, nanotecnologia, suprarrenal, glàndula. Trien una, trien Que una. entenc que ell va escriure glàndula i després suprarrenal. Imagino. Però bueno. Torna a repetir-te als oients, sí. Un polsim de M i cap de pera. I després te pot triar la que t'hagi quedat en el cap, que hagi dit en Biel. Nanotecnologia. Nanotecnologia, suprarrenal, glàndula, globalització, curtidor, ressonància magnètica. Farem servir globalització Ahà. i nanotecnologia, Vale. per exemple. Globalització, I mirarem de fer una dècima amb això. cap de pera i Un polsim. un polsim de M. Vinga, va, Vinga, no va. tenim més temps, així que Val, quan tu estiguis, recordam als oients que a casa seva també, quan acabi aquesta glossa, poden cridar bona, si els ha agradat, si els ha agradat molt, molt bona, I participar a la pròxima. I participar a la pròxima. xarxes. quan tu estiguis. No me causa alegria, sinó una contradicció, viure en globalització, Mallorca mos fogiria.
com nanotecnologia que arregla un problema i que sap entrar en el tema que qualcuns els desespera, com anar a Capdepera a per un polsinedema. Vaja, no sabia jo que Capdepera s'hi anava a buscar un polsim d'M. Jo tampoc, però ara sí. Ja va rebre la setmana passada i jo he tingut conseqüències. Per Capdepera, poble estimadíssim per Frimajor. Hem de dir que Capdepera ha estat proposada per un cap de Parí, no sé com se... Gavallí. Si no depèn d'aquí... Alerta. M'és igual. A mi m'agrada dir cap de Parí. A Parí te posaran a tu. Com has anat aquell no té conseqüències? Exacte. Jo ja he rebut, no vull rebre més. Bé, i Toni, fantàstic, com sempre. Moltes gràcies a tots per escoltar-nos, no tenim massa temps de més, així que no farem més llarg que això. Volia proposar una ovació per la càmera que avui va gravat tot. Avui ho ha gravat tot! Càmera! I tomeu! Res, a Moixa també. Moixa! I en el dinar com us fotrem ara? Dinar! Digestió! Pues res, moltes gràcies i fins la setmana que ve.